Ana es una niña que vive en el seno de una familia rural ibicenca y un día en una gincana del pueblo pues gana como trofeo un cerdito del que se hace muy amiga y yo lo relaciono como con la historia de Ten o una amistad prohibida. Porque, claro, en esta sociedad rural ibicenca, pues los cerdos están destinados a la matanza. Sí, és el punt de partida de Boliche, el nou curtmetratge que prepara la directora Helger Escribano. Es una historia que a mí se me ocurrió porque cuando era muy pequeña, al lado tenía pues un payés que tenía pues así un montón de animales y había un cerdito. Y yo todos los días pues íbamos y le dábamos comida y el cerdito y el cerdito y el cerdito y claro, un día pues le llegó su destino y la verdad que fue bastante traumático para mí. La seva carrera davant la càmera va començar amb només 2 anys i la seva gran oportunitat va arribar amb el paper de la sèrie El cuerpo en llamas de Netflix. L'actriu Guiomar Callado va ser l'escollida al càsting de Boliche pel seu talent i la seva connexió ràpida amb els animals. En el principi era més difícil perquè no me coneixia i ara ja és molt fàcil. És una història que desperta moltes coses, no? Per començar, que a mi m'agrada molt aquesta part, és es filin aquesta sensibilitat que tenen els nins amb els animals, que és molt guapo veure-los, els animals i els nins s'aduen molt bé. El curtmetratge, produït per Auna Produccions i IVA3, ha recaptat ja 1.600 euros amb la seva campanya de crowdfunding. El rodatge està previst pel desembre i la seva estrena pel proper Festival de Sitges.